S'ha dut a terme l'última inspecció de l'Agència Catalana de Consum sobre la informació de preus dels productes i serveis. Les farmàcies, agències de viatges i perfumeries no informen bé dels preus dels seus productes. Aquesta és la conclusió de l'última inspecció de l'agència. La llei diu que s'ha de donar el màxim d'informació sobre el preu real dels productes. Per evitar possibles fraus, l'Agència Catalana de Consum ha vigilat que els preus dels fulletons publicitaris i dels prestatges fossin els reals. Paral·lelament, l'agència ha anat informant els consumidors dels seus drets a conèixer el preu complet d'allò que compren. En el cas, per exemple, de l'alimentació, hem comprovat també que el preu que apareix en el lineal o en les ofertes que rebem tots amb els diaris, per exemple, el diumenge, realment quan ens passen el producte per l'escàner a caixa, aquell preu final que estem pagant coincideix exactament amb el preu publicitat. I sorprenentment, en el cas, per exemple, de l'alimentació, més d'un 30% dels establiments incomplien i, per tant, els preus no coincidien realment els anunciats amb els que realment acabem pagant. Un 34% dels establiments inspeccionats informen incorrectament dels preus dels seus productes. Això s'ha traduït en l'obertura de 197 expedients sancionadors.